De res, Autostart, que ha llançat la nova correguda, és més ràpid, a mitja pista, 6 tics d'Anjou, seguit dels 4 Tornado Four i l'exterior dels 8 Sac de Mont. A mitjan del primer revolt, agafa davant els 5 Tigre d'Anjou, segona posició, l'exterior pels 8 Sac de Mont, tercer s'acorda que hi ha els 4 Tornado Four més enrere, els 3 Lightning Bichi i els 7 Tregor Somoli. A mitja recta d'enfront de tribuna, lluita davant els 8 Sac de Mont, que s'avançaren els 6 Tregor Somoli, tercers els 6 Trig d'Anjou, darrere ells els 4 Tornado Four, més enrere els 3 Lightning Bichi i els 7 Tregor Somoli. A mitjan de la Val Nord, domina els 8 Sac de Mont, darrere ells els 6 Trig d'Anjou, més enrere els 4 Tornado Four, en tercera posició, quartes els 3 Lightning Bichi, que dona al seu costat, en el 7, Tregor Somoli. Davant les tribunes, davant el 8 Sac de Mont, sempre seguit del 6 Tic d'Anjou, tercer es col·loca el 4 Tornado Four, aquest va seguit a l'exterior del 12 Nekialov, més enrere el 3 Lightning Bitsy, el 10 Tibet, quan et toca campana, el 8 Sac de Mont ha trotat 1 minut 16 segons. Ja dins els darrers 1.000 metres, domina el 8 Sac de Mont, segon el 4 Tornado Four, tercer el 12 Nekialov, darrere aquest es recorda que era el 6 Tic d'Anjou, l'exterior el 10 Tibet. A 700 metres per a meta, davant el 8 Sac de Mont, segon el 4 Tornado Four, tercer el 12 Nekialov, darrere ells el 10 Tibet, i més enrere es col·loca el 5 Hugo Chalet, seguit del 9 Cincesa. A 500 metres per metre, el 8 Sac de Mont ha trotat 1 minut, 16 segons i 4 dècimes. Ja dins el darrer revolt, l'avantatge és per el 8 Sac de Mont, segona posició, l'exterior és per 12 Nekialov, tercer és el cor del 9, 5 Cesa. Sortint de la darrera recta, davant sempre el 8 Sac de Mont, el seu exterior és 12 Nekialov, que li treu l'avantatge, darrere ells s'obri el 9, 5 Cesa, seguits des 10, Tibet a meta. Passarà en primera posició els 12 Nekialov en solitari, seguit del 9 5 Cesa. La tercera posició és per 5 Hugo de Chalet.